Si tens un dron i vols volar-lo en zones urbanes, hi ha un pas molt important que has de fer: comunicar-ho al Ministeri d'Interior espanyol. Així que en aquest vídeo t'explicaré pas a pas com fer aquesta comunicació perquè puguis volar tant a pobles com a ciutats. A Espanya i en general a la Unió Europea, els drons que pesen menys de 250 grams tenen menys restriccions, però tot i així hi ha una sèrie de requisits que has de tenir en compte, com ja et vaig explicar en aquest vídeo. Un d'aquests requisits és que si vols volar en zona urbana, ja sigui un poble, un polígon o una ciutat, és que has de fer una comunicació al Ministeri d'Interior espanyol. Aquesta comunicació, que és obligatòria per tots els drons, s'ha de fer amb 5 dies d'antelació, així que és important que planifiquis bé els teus vols. I com saber què és una zona urbana? Fins fa pocs dies, quan entraves a la web de drones.enaire.es, t'indicava quines zones es consideraven urbanes i quines no, però això ha canviat recentment. Després d'aquesta actualització, quan entres a drones.enaire.es, et surt aquesta finestra d'aquí, on t'avisa que hi ha hagut una actualització amb la capa de les zones urbanes. Ara és el pilot qui ha de determinar si la zona és urbana o no, fent servir els criteris que s'indiquen aquí. Aquí et dona 3 indicacions per considerar si una zona és urbana o no: nuclis de població, àrees residencials, comercials o industrials i també àrees recreatives. Com veus, si anem aquí a qualsevol punt del mapa, tant si és zona urbana com si no, per exemple, posarem aquí Barcelona, que segur que és una zona urbana. I com veus, tenim aquí una indicació que diu que comprovis si la zona del vol es troba en una zona urbana o no. Aquí et torna a donar aquestes indicacions per determinar si és urbana o no. Però, com et deia, aquí tenim claríssim que és una zona urbana, però si anem a un lloc on no hi hagi cases, per exemple aquí, podríem activar la capa de satèl·lit per veure-ho més clar. Aquí, que no hi ha cap edificació, ni zona pública, ni àrea residencial. Clicam aquí. I com veus, també ens diu que comprovem si la zona és una zona urbana o no. Tot i que en alguns casos pot ser molt senzill determinar si una zona és urbana o no, com en el cas de Barcelona, en altres casos pot ser una mica més complicat, així que en cas de dubte jo et recomanaria que igualment facis la comunicació al Ministeri d'Interior. Per cert, i si vols volar el teu dron en zona urbana, a Catalunya o al País Basc, hauràs de fer també la comunicació a Mossos d'Esquadra i a l'Ertzaintza, respectivament, així que al final d'aquest vídeo t'explicaré on pots trobar el pas a pas per fer aquestes comunicacions. De moment, però, tornem a l'ordenador perquè ara t'explicaré pas a pas com fer la comunicació al Ministeri d'Interior espanyol. Perquè no perdis temps cercant la pàgina web on fer aquesta comunicació, a la descripció d'aquest vídeo t'he deixat un enllaç directe on fer aquesta comunicació, que per cert, crec que no ho he dit abans, és totalment gratuïta. I si t'està agradant aquest vídeo, recorda fer-li un like i subscriure't al canal perquè venen vídeos molt interessants. Una vegada que hagis accedit a l'enllaç que t'he deixat, arribaràs en aquesta pàgina i per començar la comunicació al Ministeri hauràs d'anar aquí on posa Acceso i clicar damunt de la roba. A continuació t'apareixeran diferents formes d'identificar-te i en el meu cas faré servir el certificat electrònic, així que clicaré aquí. Després arribaràs en aquesta pàgina amb les comunicacions que ja hagis fet. Si no n'has fet cap, evidentment t'apareixerà buit i li donarem aquí a alta de comunicació. A partir d'aquí s'obre aquesta pàgina i com que ja li hem indicat el certificat electrònic, veus que ja hi ha alguns camps que s'han omplert automàticament. Una vegada estàs aquí, a les dades d'operador, com que hem fet servir el certificat electrònic, veus que ja hi ha algunes dades que s'han omplert automàticament, així que haurem d'acabar d'omplir les que estan buides. Veus que les que estan marcades amb un asterisc són obligatòries, així que en aquest cas podríem indicar si volem la via, el carrer, el número, tot això, si volem, tot i que no és obligatori. A partir d'aquí posaríem el telèfon, que tot i que no és obligatori sí que et recomanaria que el posis perquè és una via de comunicació important i que en cas que no la posis és possible que t'acabin contactant des de Guàrdia Civil o Policia Nacional per demanar-te aquest telèfon perquè és la via de contacte més habitual que fan servir, així que posaríem el telèfon. Jo et recomanaria més que posis 2 telèfons perquè en operacions de dron, normalment des de l'aeroport, per exemple, sempre et demanen fer servir 2 telèfons per el cas que algun no estiguis disponible o no tingui cobertura o tinguis algun problema. Posaríem també el correu electrònic i aquí indicaríem el número de registre d'operador.
Si no estàs encara registrat com a operador, aquí dalt a la dreta trobaràs un vídeo on et vaig explicar el pas a pas de com fer aquest registre. Li donem a continuació i en aquesta pestanya següent posarem les dades del pilot. No sempre té per què coincidir el pilot amb l'operador, però en el cas que siguis una sola persona, evidentment les dades sí que seran les mateixes, com és el meu cas. Aquí podries posar també de manera opcional la teva adreça. Aquí també recomanaria que posis el telèfon, tot i que en aquest cas, com que coincideix amb les dades de l'operador, crec que no seria necessari. Aquí, al certificat de competència, posaries la titulació de pilot que tinguis, en el cas que en tinguis alguna. Aquí posaries la formació pràctica de la teva titulació. I aquí indicaries si tens una assegurança pel teu dron. Aquí posaries la data de validesa de la teva assegurança. Vaig a posar un dia qualsevol, perquè ara no el tinc a mà. I aquí posaríem el nom de l'asseguradora. Siguiente. En aquesta següent pestanya posaríem tota la informació del dron que farem servir a l'operació. Això és important que ho tinguis en compte perquè si vols fer servir diversos drons en una mateixa operació hauries de fer una comunicació com aquesta per cada dron que facis servir. Aquí, com veus, només et deixa incloure un dron, així que si vols fer servir més d'un dron hauries de fer una comunicació específica per cada un d'aquests drons. A classe posaríem rotor, la marca del fabricant, podríem posar així. Aquí indicaries el número de sèrie del teu dron, la matrícula no correspon en aquest cas, això és el pes del teu dron. Aquí posaries l'autonomia d'una de les bateries del teu dron, per exemple 34 minuts, i a banda hauries de posar el sistema de transmissió que fa servir el teu dron. En el cas dels DJI Mini seria aquesta, color del dron, les llums que porta són de posició i d'estat, a càrrega podríem indicar que porta una càmera, aquí indicaríem si fem servir una ràdio per comunicar-nos amb l'aeroport. En aquest cas he posat el model de l'emissora que faig servir jo. Aquí res. A equipo d'emergència posaria si fa servir un paracaigudes al teu dron. En aquest cas posaria que no. I dispositiu de visió hacia adelante es refereix a la càmera que porta el dron, que evidentment ens permet veure el que té davant el dron. Posaríem que sí. I li donaríem a siguiente. A la pestanya d'observadores, aquí indicaries les dades de la persona que fa d'observador. Per exemple, si fas un vol amb FPV, és obligatori que tinguis un observador. Indicaries aquí qui és la persona que farà d'observador. En el cas que l'operació que estàs fent no necessiti d'un observador, ho deixaries tot en blanc i passaries a siguiente. I aquí indicaríem el tipus d'operació que durem a terme. Per exemple, abierta A1. Aquí indicaríem la data de l'operació. Has de tenir en compte que aquesta comunicació s'ha de fer amb 5 dies d'antelació i, per tant, hauries de calcular tu els dies. Per exemple, posem que volíem fer una operació el 21 de novembre i aquí indicaríem a quina hora comença l'operació i a quina hora acaba. Al lugar de protecció indicaries el lloc d'aterratge i enlairament del teu dron, una zona que tinguis delimitada per fer aquesta operació, i al lugar de recuperació podries indicar la mateixa zona o una zona alternativa on puguis recuperar el teu dron en cas que tinguis una desconnexió. Vaig a posar d'exemple unes coordenades qualsevols i aquí indicaries l'altura màxima de l'operació, per exemple posaríem 120 metres. A comunitats autònomes afectades indicaries a quina comunitat autònoma estàs fent el vol, pots marcar-ne més d'una si l'operació inclou diferents comunitats autònomes. I aquí en el mapa hauràs de delimitar la zona de vol que faràs. Pots fer una cerca com a Google Maps de carrer o de lloc concret. Per exemple, podríem posar serà família, veus que ja directament te la marca, o podríem posar carrer Mallorca 158. Aquí. Important que quan escriguis aquí
esperis a que et surti aquesta... perquè si li dones només a Enter no t'ho reconeix. Aquí. Quan cliques veus que ja et marca el PIN. Això és important tant aquí com aquí, que aquesta informació sigui fiable, només estic ara posant exemples, i a partir d'aquí marcaries la zona de vol que dues a terme. Pots fer-ho amb aquesta marca, i aquí marcaries diferents punts, i així indiques aquesta zona de vol, o pots fer-ho també amb un cercle. Una vegada has indicat la zona d'operació, tens totes les dades posades, li donaries aquí a guardar. A continuació, veus que si està tot correcte et deixarà signar i enviar. A partir d'aquí, jo ara no ho faré perquè no vull fer una comunicació que sigui falsa, però a partir d'aquí seguiries les indicacions que t'anirà donant amb el certificat digital que fas servir per signar aquesta documentació. I una vegada hagis acabat el procés, veuràs que et deixa descarregar tant el registre de la comunicació com la pròpia comunicació en si. I una vegada has fet això, ja hauràs acabat el procés de comunicació al Ministeri d'Interior. Aquesta és l'acús de rebut de la teva comunicació al Ministeri. I aquest seria un exemple de comunicació al Ministeri. I ara que ja saps com és el pas a pas per fer la comunicació al Ministeri d'Interior, deixa'm recordar-te algunes coses importants per volar el teu dron en zona urbana. El primer de tot és que està totalment prohibit amb qualsevol tipus de dron sobrevolar concentracions de persones, ja siguin manifestacions, concerts, espectacles... El següent és que amb el Real Decret UAS del 2024 també està prohibit sobrevolar edificis. Sumat a això, has de tenir en compte que has de mantenir una distància horitzontal respecte als edificis. Aquesta distància varia segons la categoria del teu dron, així que informa també abans de volar. I per acabar, recorda que el dia que vagis a volar, comprovar la pàgina web o l'aplicació de Drones en Aire per assegurar-te que compleixes tots els requisits, que has fet la comunicació que toca i a banda que no hi ha notificacions temporals que es coneixen amb el nom de nota. Com ja t'he dit al principi del vídeo, si has de volar en zona urbana a Catalunya, a part de fer la comunicació al Ministeri d'Interior espanyol, hauràs de fer també una comunicació molt similar a Mossos d'Esquadra. Aquí trobaràs un vídeo amb el pas a pas de com fer aquesta comunicació. I si vols volar en zona urbana al País Basc, hauràs de fer aquesta mateixa comunicació però a l'Ertxanxa. Així que aquí trobaràs un vídeo amb el pas a pas de com fer-la. Adeu!